Avui parlarem de les ciutats intel·ligents, de les anomenades Smart Cities, de la mà de l'empresa Orbiòtica. Coneixerem com un sistema de sensors inalàmbrics de darrera generació permeten gestionar un aparcament públic amb informació en temps real. Bàsicament, per un fet d'eficiència, el que tenim nosaltres és sensors que comuniquen contra el que podem dir un concentrador, que el que fa és recollir dades de múltiples sensors i enviar-les al núvol. ¿Vale? Llavors, al núvol el que fem és cuinar les dades. Per què? Per generar informació que sigui útil per als gestors i pel ciutadà. Marc, estem ara a l'entrada del pàrquing d'aquí de Martorell. On tenim en aquest cas col·locats els sensors? Bé, els sensors de comptatge els col·loquem, que són com aquest, sempre els col·loquem a les entrades i sortides, de tal manera que podem detectar clarament els cotxes que entren i els cotxes que surten. En aquest cas aquest pàrquing és molt favorable perquè té unes entrades molt clares. En els casos on a vegades els conductors van en contradirecció, el que fem és, en més de col·locar-ne un, col·locar-ne dos, i amb així detectem el sentit de circulació del vehicle. El tenim a terra, no? Correcte. Com t'hem dit, són sensors d'aquest tamany. El que fem és fer un forat al terra i llavors col·loquem el sensor i el cobrim una resina. Llavors, com podeu veure, és un sensor relativament petit, es fa un forat al terra, s'instal·la, queda cobert i aquí no s'ha de tocar fins d'aquí 10 anys. Una de les parts importants que teniu al vostre sistema de Smart City és la informació a l'usuari. Sí. En aquest cas, teniu un sistema que permet veure l'usuari si hi ha ampli o no. Com està connectat? Com funciona? Bé, com podeu veure aquí darrere tenim unes pantalles digitals que el que fan és donar informació de les places lliures que generen els sensors. No? M'explicaràs una mica com funciona aquesta plataforma que teniu que el gestor pot tenir per de cara a treballar el que és la xarxa d'entrada a l'aparcament. No? Vale. Bé, tenim una eina que en diguem el control center, no? que serveix per dues grans coses. No? La primera és per fer una gestió, diguem, operativa del sistema de guiat, no? Llavors és poder saber en tot moment quin és l'estat de l'aparcament, saber en tot moment quin és l'estat de funcionament dels diferents elements i poder aplicar les seves polítiques de gestió, no? I què vull dir polítiques de gestió? Doncs, com dèiem abans, poder aplicar les regles de quan queden tantes places lliures, doncs, dia zero, poder, per exemple, en el cas que hi hagi un dia marcat o una activitat en el pàrquing, poder apagar el panell. El que nosaltres aportem és una eina tecnològica innovadora que permet gestionar les ciutats d'una manera més eficient. No? I això entra dins aquest concepte de ciutat intel·ligent, que ciutat intel·ligent al final és gestionar les ciutats d'una manera més eficient, i donant millor servei als ciutadans.